Part de la calçada s'ha esfondrat de matinada al carrer Llorenç Cerdà de Palma, just darrere de la zona dels instituts. El clot és de 3 metres d'ample i 6 de llarg. La policia ha retirat amb la grua els cotxes que estaven estacionats en aquest carrer, que ha quedat tancat al trànsit. Bon dia. I els prínceps d'Astúries han inaugurat avui la Fira Internacional de Turisme de Madrid, FITUR. Felipe i Letícia han visitat l'estand de les Illes Balears acompanyats pel president del govern, José Ramón Bauzá. Els prínceps d'Astúries han mostrat especial interès per les noves tecnologies. De fet, durant la visita, l'estand de Tour España han estat sotmesos a un petit experiment de neuromàrqueting en el qual es detecta la imatge que més els impacta. Per al príncep Felip ha estat Astúries, però per a la princesa Letícia ha estat Formentera. Bé, avui el jutge de Gas s'ha reunit amb els responsables de la policia per organitzar la seguretat en la declaració de l'infanta Cristina com a imputada. Estan pendents del comunicat que ara mateix estan redactant sobre les conclusions i les directrius que hauran de seguir els mitjans de comunicació el dia 8 de febrer, un comunicat que es podria fer públic durant els propers minuts. I avui hem vist agents de la policia revisant el clavegueram als voltants de la rampa dels jutjats de Palma. Ens diuen que és rutina i que ho fan un pic per setmana. Mentrestant, Diego Torres demana al jutge que citi com a testimoni el ministre Alberto Ruiz Gallardón. José Castro encara no se ha pronunciat. L'Ajuntament de Sencelles manté el llaç quatribarrat a la seva façana després d'haver aprovat que sigui d'interès local. En canvi, a l'Ajuntament de Sa Pobla, la proposta va ser rebutjada i vespre. Diu el batlle que s'ha d'aplicar la normativa autonòmica. Satisfacció inca per l'operació policial que ha resolt el robatori de més de 2,5 tones de coure que havia robat una banda organitzada. Els robatoris es produïren a diversos carrers del municipi. A part del polígon industrial, encara tenen problemes de llum. I la Junta Local de Fornells vol assumir la gestió dels edificis públics de titularitat municipal, com ara la sala multifuncional, l'escola o el camp de futbol. Reclamen a l'Ajuntament d'Es Mercadal poder assumir més funcions. I en els esports, bon dia. Rafael Nadal disputarà les semifinals de l'Obert d'Austràlia per quarta vegada a la seva carrera al Manacorí. S'ha classificat avui matí després de superar Grigor Dimitrov en 4 sets i 3 hores i mitja de partit. El número 1 del món ha necessitat el seu millor tennis per desfer-se del jugador búlgar. El rival per un lloc a la final serà ni més ni manco que Roger Federer, el suís. S'ha imposat a Andy Murray també en 4 sets. Pel que fa al Mallorca, l'equip ha tornat a la feina per preparar el partit de diumenge al camp del Múrcia, tot d'un escoltar amb Antonio López, qui assegura estar ja al 100% per ajudar l'equip. I a la Copa del Rei, el Madrid encarrila el pas als quarts de final amb una victòria per 0-1 al camp de l'Espanyol. I avui també vos presentarem tot un crac del Villala i Vicenç Jonás Souto, que s'ha proclamat subcampió d'Espanya júnior en només 12 anys.